Es va despertar. Quan el sol ja estava alt, primer va sentir estranyesa per no trobar al seu costat el cos càlid de la Marian. Després hi va caure. La nit havia estat llarga. La Hannah havia tingut malsons diverses vegades i la seva germana, farta de rebre cops de peu, s'havia mudat al llit dels pares. Malgrat que estava trista, es va adonar que les llàgrimes ja no li afluïen als ulls. Les havia gastat totes el dia anterior. Però amb tot, el dolor va reaparèixer, esmolat com la fulla d'un ganivet. Semblava que la foscor l'havia mitigat per moments i que ara es despertava amb més força. La Hannah va sentir un grat buit dintre seu i en mirar per la finestra al món li va semblar un lloc gris, com si algú n'hagués robat els colors mentre dormia. Uns núvols pàl·lids enterbolien el sol i fins al refilar dels ocells al matí semblava ara esmorteït i desproveït de vida.